El passat diumenge l'Ajuntament de Deià va organitzar per primera vegada una recollida de residus aquí a la cala del municipi. Durant una hora i mitja una trentena de persones varen ser conscients en primera persona de la quantitat de fems que deixam i que arriben aquí a les nostres platges. Una acció que l'Ajuntament no descarta repetir en les properes setmanes en veure la quantitat de residus que encara queden a la mà. Ens ho expliquen en uns minuts. Els 5 dies. Moltes gràcies, Melani. Anem a reprendre un dels primers temes que tractaven en aquests 5 dies, que és aquesta prova pilot. El proper dilluns arribaran més de 6.000 turistes, tots alemanys, una xifra que podria arribar als 10.000 amb un mínim d'estància de 5 dies. Aquesta prova pilot, nosaltres hem visitat ja alguns dels hotels i veiem com s'estaven preparant per rebre en aquests turistes, però anem a seguir el model d'altres països, anem a saber com ho han fet. Seguim xerrant de turisme, però pegam un vot cap a la Xina i allà connectam amb el nostre corresponsal, Sigor Aldama. ¿Cómo estás? Sigor, bienvenido un día más al 5 días. Fíjate, hoy que poníamos el ojo en el punto de mira, que es en el que vamos a estar nosotros como modelo de esta prueba piloto del turismo, y precisamente te preguntaba, China ha sido uno de los primeros lugares donde el turismo ha empezado a resurgir. En vuestro caso, ¿cuál ha sido la fórmula? Bueno, tenemos que recordar que las fronteras de China todavía siguen cerradas para los extranjeros. Entonces, ahora mismo el turismo se está reactivando, sí, pero solo con el turismo local. Esto quiere decir que no va a haber casi ningún turista extranjero que no esté ya en China. O sea, esto quiere decir que todos los extranjeros que ya estamos aquí en China podemos movernos libremente por el país, podemos ir a lugares turísticos dentro del país, pero nadie de fuera va a poder entrar. Lo que sí que se está haciendo es crear un nuevo tipo de visado para que puedan acceder las personas extranjeras que son, pues por alguna razón, trabajadores esenciales y que por lo tanto sus empresas pueden, bueno, pues los necesitan aquí, ¿no? Entonces yo creo que eso puede ser también interesante para ver cómo reactivará China el turismo cuando abra las puertas a los turistas extranjeros, ¿no? Que ahora mismo, pues por ejemplo, lo que tienen que hacer estas personas que tienen este visado especial es hacer un test de coronavirus antes de salir. Y luego otro test de coronavirus a la llegada a China. Además, van a tener que hacer la cuarentena durante 14 días, como se está haciendo ahora mismo en España, independientemente de que el test del coronavirus sea negativo, porque hemos tenido ya aquí unos cuantos casos en los que han sido muy llamativos, porque ha habido gente que ha tenido test negativos igual 7 veces, ¿no? Y luego ha dado positivo. Entonces, estos test tienen una eficacia más o menos limitada, sobre todo porque todavía no conocemos bien cómo funcionan los asintomáticos, pero en cualquier caso, el turismo está funcionando, el turismo se está reactivando además con nuevos puentes, por ejemplo, los puentes que antes duraban 3 días, ahora están durando 5 días, entonces lo que quiere hacer el gobierno es lógicamente tener a la población moviéndose, yendo a los hoteles, algunos todavía, por ejemplo, no han abierto las piscinas, algunas playas están utilizando la distancia social, han creado parcelas que son controladas por la policía para que no haya grandes multitudes, claro. Pero bueno, por todo lo demás yo creo que se está utilizando sobre todo esta aplicación móvil que tenemos todos descargados y que nos da este código QR de colores, ¿no? El código QR verde es el que nos identifica como personas no peligrosas y por lo tanto somos nosotros los que podemos ir a los hoteles. Todo aquel que tenga un código amarillo, un código rojo, lógicamente no se puede mover de su casa y posiblemente de su ciudad. Pero claro, China, pues bueno, son 1.400 millones de habitantes, es el país con el mayor número de turistas y entonces, bueno, pues al país, a China no le importa mucho que no vengan los turistas internacionales por el momento. Claro, por lo que comentas, desde luego muy precavido todo, incluso me ha sorprendido el tema de la cuarentena para los que dan negativo, pero claro, no sé si existe una fecha ya determinada de cuándo podrían comenzar a recibir turismo internacional, si ya tienen todas estas restricciones con el turismo nacional e incluso con el personal de primera necesidad, ¿se sabe cuándo podrían abrir fronteras para otro tipo de turismo, en este caso el internacional?
No, la verdad es que no lo sabemos y esto es algo que personalmente me afecta a mí porque yo tenía previsto volver a España el día Claro. 28 de mayo, lógicamente eso no es posible y el problema no es solo el cierre de fronteras, el problema también es que no hay conexiones aéreas. Claro. China ha impuesto también unas medidas de restricción muy grandes a todas las aerolíneas internacionales, de forma que, por ejemplo, un país solo puede determinar una aerolínea que puede volar a una ciudad de China y solo una vez a la semana. Esto es una regla que, bueno, pues ha provocado bastante malestar entre las aerolíneas. Donald Trump, por ejemplo, ha amenazado con obligar a las aerolíneas chinas a no volar a China o con prohibir a las aerolíneas chinas a no volar, perdón, a Estados Unidos, si esta regla no se retira, porque el problema es que, independientemente de que las fronteras estén abiertas o no, si no hay vuelos, la gente no puede regresar, tampoco puede salir de China. Lo vimos con algunas personas, algunos españoles que están todavía en China y que no han podido salir del país por esa falta de aviones. Entonces, ahora mismo no hay una fecha para la reapertura del país para los turistas. Hay rumores que dicen que quizá a finales de julio se puedan abrir estos corredores aéreos o estos corredores seguros, ¿no? Con otros países que tienen muy pocos casos. Posiblemente en julio, el 7 de julio, se abran las fronteras con Hong Kong, que es parte de China, pero bueno, se gestiona de forma autosuficiente. Y luego posiblemente se vayan abriendo las fronteras paulatinamente con Claro. otros países de Asia que tienen muy pocos contagios. Sigor Aldama, muchísimas gracias por esta información. Seguro que volveremos a conectar en los próximos días. Gracias. Gracias, buenas tardes, Marta. I ja heu vist, molt restrictives les mesures de la Xina respecte al turisme. Segur que anirem actualitzant aquesta informació i anirem coneixent també algunes de les novetats. Ara sí, coneixem les xifres que ens deixa la Covid-19 aquí a les Illes, les xifres del dia que ens expliquen a Marina Andreu. Bé, Martí, després d'una setmana de lamentar la mort d'una persona més per coronavirus i en total a les Illes Balears ja sumen 2.240 casos acumulats. Són dos casos més que ahir i si fem la diferenciació entre aquelles proves que s'han fet per PCR, veiem que hi ha 2.129 proves que s'han fet amb aquest mètode i 111 tests serològics. Sumarien aquests 2.240 casos. D'aquests, en dedic hores d'ara, n'hi ha 215 que continuen sent casos actius, per tant, 12 manco que la xifra d'ahir. Per altra banda, com comentàvem, la mort d'aquesta persona que ja situa la xifra de defuncions en les 227 i pel que fa en el nombre de persones que continuen ingressades a la unitat de cures intensives se manté amb aquestes 17 persones. L'altra part positiva, que s'ha donat salta a 13 persones més. Per tant, ja hi ha 1.798 persones que han aconseguit superar aquesta malaltia aquí a les Balears. Avui també ens volem fixar en la situació hospitalària aquí a les Illes, que poden dir que continua sent bona. Per Illes, veiem que a Mallorca ara mateix ja hi ha 59 persones hospitalitzades, 13 d'elles a la unitat de cures intensives. Després tenim 6 persones que estan sent ateses per a la unitat d'atenció al coronavirus i després en tenim 120 que estarien en seguiment per atenció primària. Aquestes 120 no vol dir que aquestes 120 siguin casos positius o actius, però sí que estan sent vigilats en aquest cas. Menorca, per exemple, ara mateix veiem que és l'illa que podríem dir està en una millor situació hospitalària. Només hi ha una persona hospitalitzada i pel que fa a les PTUs tenim 16 persones hospitalitzades, 4 d'elles que continuen a l'unitat de cures intensives i també tenim aquestes 7 persones que segueixen en seguiment d'atenció primària. D'aquestes 7 han de dir que n'hi ha una que és a l'illa de Formentera. Això pel que fa a les nostres illes, a Balears, pel que fa a la resta del país, a Espanya, bé, idò, en les darreres 24 hores s'han registrat aquests 84 nous contagis. Han de dir que la majoria d'aquests nous contagis provenen de la Comunitat de Madrid i també de Catalunya. La xifra de casos acumulats a Espanya és de 241.966 casos acumulats. En el còmput total hem de dir que en els darrers 7 dies s'han registrat aquestes 50 defuncions i com ja han comentat, la xifra de morts o de defuncions totals no s'ha actualitzat i continuen aquestes 27.136. Pel que fa, quan miram les xifres a escala global, hem de dir que hi ha més de 7.200.000 persones que han estat diagnosticades, pràcticament 410.000 que han perdut la vida a causa del coronavirus i més de 3 milions i mig que han aconseguit superar la malaltia.
Moltes gràcies, Marina. Totes aquestes xifres les traslladam, com sempre, a les gràfiques d'en Tolo Matas, que mos diuen avui, Tolo. Bé, que tot segueix anant bé, o sigui que podem estar ben contents. La gràfica d'Espanya, com podeu veure, pues, segueix baixant. Tots tantes els casos que s'estan donant cada dia, com els hospitalitzats. En el cas de Balears, que aquests darrers dies havia pujat, avui se dona una baixada molt significativa, perquè just hi ha hagut dos casos nous, com ve d'Anna Marina. Per tant, és una cosa molt positiva. Crec que Anna Marina ha parlat de 215 casos actius. En Javier Arrant no havia donat totes les altes. Al final, comptant totes les altes, realment en queden 206 de casos actius. O sigui, encara un poquet millor del que havien dit fa un momentet. El número reproductiu efectiu, que ahir estava un poc malament, com veus ja s'està recuperant, per tant, també una bona notícia. I aquí torna a posar les gràfiques d'incidència acumulada dels països europeus, fins i tot en el cas concret d'Alemanya, que no han de venir aquests turistes, doncs està ben igual que està Balears, aquí baix, ja juntament amb Espanya, etc. Pràcticament tots els països estan en el mateix indret. Per cert, que jo havia sentit que hi ha certes persones, també per la platja de Palma, que potser estan un poc preocupades, que tenen un poc de por, que estiguin ben tranquil·les, perquè la incidència acumulada d'Alemanya, si agafen les dades de darrers 14 dies, és exactament la mateixa que tenim a Balears, 5,8. És a dir, no notaran diferència, serà com relacionar-se amb la gent d'aquí, és a dir, el mateix risc. És ben igual que si ve un de Petra, si ve un d'Alemanya, exactament ben igual. I fins i tot, la incidència acumulada des de darrers 7 dies, que és allò que va dir en Fernando Simón, que és el que més havien de tenir en compte, la dels alemans era millor que la nostra, 2,6, nosaltres estem a 4,1. O sigui, el millor és que poden posar qualcuna pella són ells, de venir aquí, no nosaltres. Bé, això és un poc de broma, perquè poden venir ben tranquils. Nosaltres podríem anar allà també ben tranquils, perquè estem en les mateixes condicions epidemiològiques, que és el que importa. Sempre mos dones molta tranquil·litat, Tolo, i si a més ho reafirmes, veritat, amb gràfiques i amb la realitat que estem vivint, més tranquil·litat si cal. Moltíssimes gràcies, com sempre, t'espero demà. Vinga, molt bé, encantat. Prova pilot, comença el proper dilluns, més de 6.000 turistes en un primer dia, xifra que arribaria a 10.000, mínim 5 nits per ser aquí a les nostres illes. Hi ha tranquil·litat, però com és lògic i com és una prova pilot, pot ser, com deia en Tolo, diversos col·lectius puguin tenir algunes reticències, puguin tenir certa por. Anem a veure mai què en pensen els nostres tertulians Xavi Torrents i Lola San Pedro. Com esteu? Benvinguts. Avui començo per en Xavi i li demanem si, després de sentir tots aquests arguments, està a favor, que considera que reactivarà la nostra economia, donarà una empenta a l'economia aquesta prova pilot, Xavi. Hola, Marta. Hola, Lola. Bé, en tot cas, de qualque manera s'ha de començar. Entenc que els veïnats de la zona de Serenal fa anys que pateixen aquest turisme d'accés i que, per tant, estiguin reticents, però crec que, a més, en tot el que acaba de donar unes dades bastant clares. Vull dir, d'alguna manera s'han de començar a fer les primeres passes. Hi ha altres estudis que fa setmanes que parlaven de connectar zones verdes i territoris verds a Unió Europea. Per tant, jo crec que és una primera passa positiva per anar tornant en aquesta nova normalitat que pareix que se va plantejant així. Per alguna cosa s'ha de començar, deia en Xavi. Lola, estàs d'acord o tu te mostres tal vegada amb algunes reticències al respecte? Jo, en este tema ya creo que lo he dicho ya varias veces, me dejo llevar por los expertos. Confío en su criterio, como decía Tolo ahora, si con Alemania estamos en el mismo nivel epidemiológico, digo, pues me parece lo lógico y el riesgo pues es bastante corto. Lo que pasa que de Alemania, yo ya que tengo a Tolo aquí, le voy a hacer una pregunta. Estás hablando a nivel de país. Pero en Alemania, yo no sé si existe entre los diferentes lands que hay mucha diferencia entre un land y otro, porque allí, además, todas las medidas se toman, digamos, por estos lands, ¿no? Que debería ser un poquito por un paralelismo como nuestras comunidades autónomas. No sé si hay mucha diferencia entre un land y otro. La veritat, si algú... Lola, és que no hi ha molta diferència amb la comunica. Vale. Me comunica des de lluny, perquè sí que és veritat que ara ja no el tenim, però no crec recordar, i la Marina ho reconfirma, que no hi ha molta diferència, la qual cosa podríem dir que és generalitzat, que la situació
es molt parecuda a la que estem vivint aquí a Espanya. Entonces con Alemania estoy tranquila y además me alegro mucho porque ya sabes que mi hermano vive allí y yo a ver si puede venir, que lo quiero ver, tengo muchas ganas de verlo. A mí me preocupaba pues lo que decíamos el otro día que hablábamos de Magaluf, de Punta Ballena, me preocupaban los ingleses fundamentalmente, sí, la verdad. Y bueno, he visto que el conseller Iago Negueruela ha dicho que en cuanto a los ingleses, pues que la cosa va a tener que esperar porque claro, allí la situación está muy complicadísima y que en cualquier caso, cuando se tome la determinación de dejarlos o no dejarlos venir, Europa tiene algo que decir, o sea, tenemos que tener el ok de Europa, ¿no? El permiso. Y eso, pues, por eso te digo que yo, en general, en estos casos, tengo mi propia opinión particular también, pero coincide con lo que dicen los expertos, porque, sobre todo, repito, me fío mucho de ellos. Xavi, clar, la prova pilot comença, però la pregunta és, continuaran arribant més turistes? Existirà certa por encara a l'hora de viatjar? Estirem tal vegada pensant només en turisme nacional? Com veus el futur? Omplirem les places? Serà suficient? Serà només la prova pilot i després costarà? Com veus un poc el panorama? Bé, jo, la percepció que tinc és que se va evolucionant, no? Vull dir, fa una setmana no se sabia si podríem venir i avui ja tenim fins i tot xifres de quanta gent vendrà i en Tolo fa una estona mos comentava fins i tot els protocols, no? En aquest sentit, jo crec que no és dolent tenir certa por, perquè no oblidem que fins que no hi hagi vacuna això pot estar actiu, el que passa és que sí que hem de confiar en les mesures de control que s'estan posant. No, l'horari ho deia perfectament, hem de confiar en els nostres experts perquè hem confiat fins ara. No? Si no confiem i no fiem de les mesures de control que s'estan establint, és que l'alternativa és tornar al confinament pur i dur, i tampoc no crec que sigui aquesta. No? Vull dir, hem de començar a fer, hem de començar a canviar, no podrem evitar que cadascú tingui les seves pors i les seves dèries, però sí que hem de començar a avançar i començar a tirar endavant. Idò, pràcticament estàu d'acord en aquestes mesures. Estic molt contenta de saludar-vos, Xavi. Lola, moltíssimes gràcies. Igualmente, un abrazo, Marta. Menci està... Gràcies, companys. Menci està d'acord amb els seus arguments amb Fernando Talens, que s'incorpora en aquesta taula. Com estàs, Fernando? Molt bé. Prova pilot, que serà una realitat el proper dilluns. Hem escoltat els experts, hem escoltat l'opinió en general, també la dels nostres tertulians. Tal vegada els veïnats són els que tenen un poc de por. M'agradaria també conèixer la teva. Sí, però no com a expert. Jo sempre dic el mateix. Necessitem dues coses. Una, seguretat, sí, seguretat sanitària i confiança. I això és una passa de gegant de cara en el mercat europeu, de cara a la borsa, de cara a la reactivació de l'economia. És a dir, hem de cridar ben fort que Balears és un destí segur. Sí. I a més ho ha de ser. I a més ho ha de ser. És a dir, el que no pot ser és que vengui gent i que aquí se reactivi ni mínimament aquesta pandèmia. Crec que s'estan prenent totes les mesures, crec que s'està fent molt bé per part de les autoritats, especialment sanitaris, i nosaltres hem de fer la nostra part, que som la part més important. Continuar, donar aquesta confiança, dir a Europa i al món sense Balears és segur, podeu venir ben tranquils, som el millor destí del món i, a més, som segurs. Home, ho han explicat els científics, quan s'estableixen els corredors turístics és perquè sempre tenen la mateixa situació, situació perscuda als països, i deien tot el mateix risc que si arriba un de Petra, un de qualsevol poble, qualsevol illa, a la platja de Palma. Seria el mateix risc, m'imagino que això dona tranquil·litat, però també dependrà si la prova surt bé o si hi ha algun tipus de problema. Això serà determinant a l'hora de l'imatge que podem donar de cara al turisme exterior? Sí, clar, però és que estic segur que sortirà bé perquè s'aprendran les mesures, sobretot amb aquests 6.000 turistes que venen a prova, ser cert, no m'hi cap cap dubte, que d'aquests 6.000 no se'n contagiarà cap ni un, estaran observats, estaran controlats. Vull pensar això. Això és una prova fonamental. Si això surt malament, sortirà tot malament. Si això surt bé,
se podran obrir les portes. Jo crec recordar, a més, m'has de corregir si no eres tu, però crec recordar que deies que si no se reactiva l'economia, era un punt literal que la gent patirà de fam. És a dir, sí, aquí també s'ha de valorar aquesta situació, veritat. Clar, quan se parlava de que el primer és la sanitat, és evident, el primer són les persones, però darrere de les persones hi ve l'economia, i si no reactivam l'economia, darrere l'economia aniran les persones. I no per la pandèmia, sinó per una crisi espantosa que ens arribarà llavors. Tot ha d'anar a la sumar. Això ha estat determinant, Fernando, per la Federació Hotelera, i ara precisament podem xerrar amb ells perquè tenim via Skype Maria Frontera, que és presidenta d'aquesta entitat. Com estàs, Maria? Benvinguda. Te volíem demanar si queda alguna cosa per perfilar d'aquest pla que començarà ja el proper dilluns. Pues sí, en aquest moment estem fent feina per profunditzar més en aquests detalls que ens faltaven. Evidentment, també estem a l'espera d'aquesta ordre ministerial que en teoria s'hauria de publicar entre avui i demà per veure quin contingut té, perquè sempre les parts oficials són importants, no? Que de vegades pot haver qualque canvi, però més o menys en línia general ja tenim la informació per veure de quina manera aniran arribant aquests turistes, cap a quines zones aniran. Bueno, avui de matí també la presentació per part del govern també ens han donat bastant de detalls en aquest sentit. Es pot garantir la seguretat, que tal vegada és un dels temes més rellevants? Bueno, crec que la seguretat, evidentment, nosaltres hem de llançar aquest missatge de seguretat. Nosaltres estem fent feina i hem aplicat i estem implantant tot aquest protocol que estem obligats a fer. I més enllà, els hem elevat, és a dir, hi ha una base de protocols que estan publicats per part de l'Institut de Qualitat Turística i també hem tingut en compte els protocols que estan publicats per part de l'Institut Balear de Salut i les nostres fortaleses, la nostra professionalitat, mos avala. Això no vol dir que, igual com passen els residents, no pugui haver qualque canvi, perquè tots tenim molt relacionats socialment i, evidentment, no podem dir que estan lliures de tenir qualque tipus de canvi o notici que pugui afectar aquests turistes, igual com els afectarien els residents. Nosaltres estem fent feina per mitigar la possibilitat d'escoltar-hi, igual que estan fent, com he dit abans, els residents nosaltres mateixos, aplicant aquestes mesures de seguretat, distanciament físic, també els itineraris guiats dins de instal·lacions hoteleres, etcètera, etcètera. I el resultat d'aquesta prova pilot, una vegada hagi acabat, una vegada tinguem la valoració, serà determinant respecte al futur de l'economia, respecte al futur del turisme? Disculpa, perdona, Marta. T'anava a dir, no passis pena. Una diferència de qualcú que ha saludat en Carmela, me podries dir? Sí, clar que sí, t'anava a dir, una vegada això acabi, una vegada es tinguin els resultats d'aquesta prova pilot, si això serà determinant en el futur de les nostres illes, en el futur econòmic, en el futur d'aquesta temporada. Sí, aquesta prova pilot, evidentment, és un projecte que s'ha estat fent feina i profunditzant durant aquestes darreres setmanes, marcarà l'inici d'una temporada turística, com tots sabem, molt complicada i molt difícil. Ens estan jugant el futur d'aquest sector turístic, no només aquest any, sinó per la temporada 2021. Aquesta prova és la nostra intenció i aposta per el futur, per demostrar que se pot anar de viatge, que se pot venir de vacacions, que se pot disfrutar d'una estada preciosa aquí a les Illes Balears, però evidentment tenint en compte aquests protocols de seguretat. Aquesta aposta no només és per les Illes Balears, és una aposta segura per l'imatge d'Espanya, que degut a l'evolució de la pandèmia que hem tingut a nivell de país, doncs hi ha hagut unes imatges o pintura, unes informacions s'han menoscabat aquesta imatge que sempre havíem tingut de gran fortalesa en el tema sanitari. Doncs ara volem demostrar que aquesta evolució en positiu que hem tingut aquí a les Illes Balears, que és molt similar a la que han tingut en el territori alemany, i també ve avalat per aquests corredors segurs i tots aquests corredors verds que han comentat i que la Unió Europea ens recomanava que havíem d'aprofitar aquestes relacions de corredors verds,
important per poder reiniciar aquesta activitat turística tan important i tan valiosa per les nostres illes. Ara tot d'una xerrarem i coneixerem l'opinió al respecte d'Alemanya. Mentrestant, molt agraïda de tenir-te aquí amb nosaltres. Maria Frontera, gràcies per tota aquesta informació i estirem ben pendents del que pugui passar. Gràcies. Per suposat. Moltes gràcies de vosaltres. Ja sabeu que és un projecte de tots, que a pesar que el sector hoteler estigui molt pendent de clarificar els temes laborals i tota aquesta pressió fiscal que tenim per temes d'activitats que ens cobren i evidentment no tenim aquest servei, estan disposats a fer una aposta segura per tots nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, Maria Frontera. Un plaer, com sempre. Anem a Alemanya, anem a xerrar amb la nostra corresponsal Carmela Negrete. Com estàs? Benvinguda. Sabem que per part del tour operador TUI ja s'ha posicionat, Carmela, de hecho, i considera molt positiu el plan, ¿verdad? Sí, obvio, porque es una de las tres empresas que va a participar en el proyecto piloto. Es el teleoperador TUI, es Der Touristik y también es Chao Instant. Estas tres empresas van a participar en este proyecto que aquí en Alemania pues se está vendiendo como algo muy que está despertando mucho la esperanza de los alemanes de poder realmente hacer sus vacaciones este año en algún sitio, porque teniendo en cuenta que aquí no hay tantos contagios y la desescalada va bastante acelerada y tampoco están teniendo lugar rebrotes, y también los expertos han dicho que es muy improbable que haya una segunda ola. Cada vez hay más personas que están queriendo irse de vacaciones fuera, e incluso Eurowings ha dicho que la lista de los destinos favoritos ahora mismo es Mallorca a la cabeza. Sí, queda claro que somos uno de los destinos favoritos, Carmela. Por otra parte, a la hora de elaborar este plan, lo que sí que se ha valorado es el contacto entre las autoridades y el tour operador, que sí que parece que ha sido muy positivo y que ha sido favorable para que todo esto se lleve a cabo. En este sentido ha sido muy importante ese esfuerzo que ha hecho el gobierno balear, porque hay que tener en cuenta que ahora mismo en el sector del turismo en Europa tenemos un sálvese quien pueda, ¿no? Hay una catástrofe en el sector turístico muy grande en toda Europa y se ha visto muy claro cómo aquí, por el mercado alemán, quienes más han luchado, por decirlo así, ha sido Italia, que envió a su ministro a reunirse aquí con el ministro de Asuntos Exteriores, Turquía, que ha puesto un programa para que la agencia de homologación alemana fuese allí directamente a mirar los hoteles, a ver la calidad, etcétera, y Grecia, que ha puesto muchísima publicidad por toda Alemania durante varias semanas, y este esfuerzo del gobierno balear, es decir, que este tipo de esfuerzos así individuales y sobre todo también con las empresas son los que han llevado a que este programa se haya llevado a cabo también. Una última cuestión, Carmela. ¿Cuál es la percepción popular? Porque sabemos que la situación es positiva, las gráficas así lo señalan. Estamos en una situación muy similar, muy semejante, tanto las Baleares como Alemania. Pero la percepción popular allí en Alemania es que somos realmente un destino seguro. ¿Hay ciertas dudas? ¿Cómo podrías describirlo? Ahora mismo si no se escucha como que las Baleares sean un destino, al contrario, muy al contrario. Aquí lo que ha habido también ha sido mucha información de personas que querían volver a sus casas, que están ahí, claro, que tienen su segunda residencia de vacaciones, personas que se quieren ir de vacaciones y, no sé, en general puede ser que nos estemos equivocando, ¿no?, todos, pero en general la percepción en Alemania es de que por lo menos la primera ola se ha pasado y no están volviendo a haber grandes infecciones. En Berlín, a partir del 22 de junio, van a abrir las guarderías de forma normal. A partir de agosto, cuando ya vuelvan los chavales a la escuela, van a venir en toda Alemania otra vez a la escuela normal, sin ningún tipo de medida. En Turingia, este mismo fin de semana, van a quitar todas las medidas relacionadas con el coronavirus y van a sustituirlas por restricciones, por recomendaciones, perdón. Es decir, ya no hay una ley que te diga que no puedes hacer algo, sino que te recomiendan ponerte mascarilla, te recomiendan no acercarte mucho a otras personas, pero incluso los bares están abriéndolos también aquí en Berlín. Eso sí,
En Baja Sajonia han puesto una cuarentena muy estricta para personas que vienen de Suecia, porque allí por lo visto hay más infecciones, claro, de la cuenta, y ahí dicen que hay que echar un poco más cuidadoso. Carmela, nos alegramos de tener toda esta información y seguro que volveremos a contactar contigo, sobre todo a partir del lunes, que es cuando inicia esta prueba piloto aquí en Las Illas. Gracias por estar con nosotros, Carmela. Continuem i seguim xerrant de les mesures de prevenció en ocasions. Hem escoltat, i segur que ho recordeu, el nostre expert Olo Matas, com ens explicava que quan cantam, les partícules que tenim a la boca i que són, a la fi, les que contagien la Covid-19, s'emeten de forma més ràpida. I de bé, com ho faran ara, per exemple, les corals? Inés Mateu, l'Orfeó de Santa Maria se les ha arreglades, veritat, per poder seguir amb el cant. Però com? Conta'ns. Sí, Marta, tot d'una, vos ho contam, i en relació a la informació que donaves, fixeu-vos, quan cantam, les partícules que emetem ho fan a una velocitat fins a 6 vegades que quan tossim. Així que feu-vos una idea de la velocitat en què s'emeten aquestes partícules. L'Orfeó de Santa Maria, tot i així, ha començat els seus assajos. De fet, ha estat la primera coral de Mallorca en fer-ho. I com ho fa? Mireu, totes aquestes persones que veus aquí són els baixos i tenors que esperen el seu torn per assajar. Pep, fins ara com ho feu? Fins ara ho fèiem telemàticament, el director des de casa seva m'ordenava les instruccions i nosaltres davant la pantalla cantàvem. Què t'estimes més, tu? Presencial de totes, totes, perquè poden veure els companys, és més efectiu, fins i tot, la tasca de cantar. Jo no sé per aquí, Antoni, si ve en seguretat a assajar. Sí, perquè se mantenen totes les mesures de seguretat, vull dir, estem a 2 metres, ara és 1 metre i mig que s'aconsella, i de moment, sí, venim. Perfecte, perfecte, Toni. Mireu, passarem per endins perquè també volen conèixer la resta de la coral que aquest grup assaja ja dins l'església. Ara veureu com ho fan. Passam per aquí endins i ja els escoltam assajar. Perquè mos expliqui a veure com ho fan. Daniel, interrompem aquest assaig perquè mos expliqueu. Veiem que tots duen mascaretes. Com és això de cantar amb mascaretes? Com ho feis? Bé, la veritat és que sembla, com veus, que sona bé, més o manco. No, evidentment no és el mateix que cantar amb mascaretes, però no hem tingut cap problema per reprendre els assajos d'aquesta manera. Sí, veiem que ja han parlat en l'altre grup. Per exemple, reprendreu els concerts? Ara mateix no, encara, perquè evidentment hem de respectar una sèrie de fases, així com està estipulat, i el que són concerts de gran format amb molt de grup de persones encara està una mica limitat, però jo confio que final d'any, darrer trimestre de l'any, Pentura, poden ja fer qualque cosa. Fins i tot aquí davant en Daniel veiem un mòbil que és per emetre aquests assajos per streaming. Laura, molt ràpidament, veiem que estàs embarassada, enhorabona, sí, gràcies, però no t'has volgut tot així perdre els assajos i vens en seguretat, imagina't. Així és, sí, venim molt tranquils, mantenint les distàncies de seguretat, hi ha molt de respecte entre els companys, i, per supuesto, divertir-se. Idò, vos deixam amb aquest assaig. Per cert, si qualcú se vol apuntar a l'Orfeó de Santa Maria, cerquen cantants, així que si qualcú ha fet algun canvi de xip aquest confinament, ara l'animarem amb aquest cant. Primeros assajos aquí en directe d'aquesta nova normalitat. Existeixen les formes. A vegades un ha de ser un poc creatiu, però ja heu vist que hi ha formes, hi ha possibilitats.
Com cada dia és el moment de contactar amb diversos experts científics, gent que fa feina de valent per controlar aquesta pandèmia. I avui tenim el gust de saludar Jesús Millán, és doctor en Medicina i Farmàcia i president de la Societat Espanyola d'Educació Mèdica. També ha estat guardonat amb el Premi Medicina Segle XXI de l'any 2018. Doctor, com està? Bienvenido al 100 días. Un placer saludarle. Muchas gracias, Marta. Buenas tardes. Déjenme que ponga en contexto a los espectadores. Usted, como jefe del Servicio de Medicina Interna del Hospital Gregorio Marañón, ha vivido esta pandemia en primera persona, ha estado en los momentos más críticos, en los momentos más duros, en los momentos en los que las UCIs estaban colapsadas. A día de hoy, ya, principios de junio, podríamos decir, doctor, que la pandemia está controlada. Afortunadamente, sí. Afortunadamente, la experiencia ha sido terrible, casi diría de dimensiones épicas por el problema en sí y por el volumen de pacientes, pero afortunadamente se ha logrado superar y en este momento, pues aunque todavía persisten ingresos con pacientes con COVID, la verdad es que son ya una proporción infinitamente menor de la que en un hospital de más de 1.000 camas pues, ha tenido el 90% ocupados y ha sido un hospital COVID, propiamente dicho, pleno. Doctor, aprovechamos que tenemos la oportunidad de conversar con usted para comentar algunas noticias de actualidad que hemos escuchado estos días y que son muy interesantes. Una de ellas, por ejemplo, y ayer lo comentábamos, algunos estudios aseguran que el virus como si hubiera perdido un poquito de fuerza, como si hubiera envejecido. No sé si esto lo han notado ustedes en los pacientes nuevos que han ingresado. Bueno, desde el principio esto ha sido algo inédito, un carácter explosivo y que ha requerido un gran esfuerzo de interpretación. Y ese esfuerzo sigue teniendo ahora vigencia. Efectivamente, pues interpretamos las cosas a medida que nos las vamos encontrando. Es bastante posible que los casos ahora mismo que vemos que efectivamente tienen menor impacto desde el punto de vista de la sintomatología clínica y de la gravedad, pues sea por una aminoración de la agresividad y de la virulencia de la gente. Otra posibilidad es que los diagnostiquemos antes, que claro, desde luego en el inicio y al principio de la crisis, al principio de la invasión del virus de grandes segmentos de población, pues era mucho más difícil. Otra posibilidad también es que la tratemos mejor. Claro. Los tratamientos y el manejo de los pacientes ha tenido una gran dosis de empirismo en los primeros momentos, ¿no? Pero indudablemente ahora mismo estamos más tranquilos, no solamente por el volumen de pacientes, sino porque nos enfrentamos con más conocimiento al problema. Sí que es cierto, doctor, cada vez sabemos un poco más de esta enfermedad. Otra noticia de la cual nos hacíamos eco hoy es un reciente estudio de Harvard que aseguraba que el virus podía haber estado rondando en China incluso en el mes de agosto, durante el verano, y le preguntaba si esa misma situación podría haberse dado en España. Sin duda alguna. Sin duda alguna, el virus podía estar presente bastante antes de que fuera detectado, lo cual, pues, obviamente es un inconveniente. Claro, el aprendizaje y la lectura de esto es que cuando estemos ante una situación así, la detección cuanto antes precoz de los casos, de los enfermos, pues es fundamental, entre otras cosas, para tratar a estos enfermos y para controlar los contactos, aislándolos y teniéndolos oportunamente vigilados, ¿no? Es cierto que esto ha cambiado la forma de relacionarse, ha cambiado cada uno de los pequeños detalles. Hoy nos hacíamos también eco de todo lo que sucedía, por ejemplo, en el transporte público, la obligatoriedad de llevar mascarillas. De momento no hay fecha, no sabemos hasta cuándo va a tener que ser obligatorio. Me imagino que eso ya formará parte de esta, entre comillas, nueva normalidad. Sin duda alguna, sin duda alguna. Ya estamos en una fase en que prácticamente tenemos instrumentos para detectar con rapidez los casos, para identificar los contactos, para ingresarlos y para tratarlos de una manera más sosegada y, por lo tanto, para influir en la población en general para que las medidas de prevención, ante todo y fundamentalmente el mantenimiento de las distancias, el lavado de manos y el uso de mascarilla, pues se generalice. No es ninguna broma, como se viene diciendo, no es ningún capricho. Es realmente lo que tenemos en nuestras manos para poder controlar la situación, ante todo y fundamentalmente porque tampoco tenemos una solución definitiva, no tenemos una vacuna, no tenemos el remedio todavía en nuestras manos y no es de descartar que en los meses de otoño se produzca
pues un rebrote. Obviamente es, lo más probable es que no sea de la misma intensidad, no sea, no golpee tan duramente y en un determinado momento, sino más a lo largo del tiempo. Claro. Pero cuanto más medidas preventivas hagamos, indudablemente eso nos va a beneficiar a todos. Desde luego, todos los expertos coinciden. No debemos bajar la guardia. Doctor Millán, un gusto conversar con usted. Muchas gracias. A usted, muchas gracias, Marta. Tenim, la veritat és que un autèntic plaer és poder seguir entrevistant a gent que sap tant sobre aquestes qüestions. I me refereix en aquest moment en concret a José Manuel Bautista. Ell és catedràtic de Bioquímica i Biologia Molecular de la UCM, de la Universitat Complutense de Madrid, i el podem saludar ja tot d'una. José Manuel, com està? Bienvenido als 5 dies. Buena tarde. Hay algunas cosas que me gustaría comentar con usted que precisamente se ven reflejadas en su cuenta de Twitter. José Manuel, usted ha anunciado que el análisis de 43 genomas de tres cepas de SARS-CoV-2 incluyen los coronavirus de murciélago y también de pangolín y sugiere que la combinación y selección genética impulsaron la evolución. Es decir, eso es lo que nos viene a confirmar que el virus no salió de un laboratorio, dejar la conspiración a un lado. Muy posiblemente es así. Lo que nos señala que secuencias muy similares a las del virus humano estaban ya presentes tanto en varios murciélagos como también en pangolín. Y lo que sugiere es que ha habido cambios que no la han ido adaptando de unos organismos a otros. Tenemos que tener en cuenta que, por ejemplo, es muy corriente en el sudeste asiático tomar como alimento murciélagos. Claro. En muchos platos, y que hay aproximadamente un 3% de la población en el sudeste asiático que tiene anticuerpos frente a los virus de murciélagos. Por tanto, es muy probable que en algún paso de estos un virus de murciélago se hubiera adaptado al ser humano. Siempre nos han dicho, doctor, cómo la capacidad de aumentar, de hacer test, es la base, ¿no?, para combatir esta enfermedad. Y quería comentarle precisamente lo que puede suponer ese nuevo robot que se ha incorporado en el laboratorio de la Complutense y que lo que hace es automatiza las muestras. Y quizá lo más interesante es que permite aumentar la capacidad en 1.200 diagnósticos diarios más. Y le quería preguntar a efectos prácticos, ¿qué valor puede tener esto? Bueno, pues lo que podemos hacer es ir haciendo screenings en residencias de mayores, que es lo que nos hemos dedicado, o a cualquier otro colectivo en el cual haya un brote, para poder detectar contactos, para poder saber quién es asintomático y de esta forma controlar la enfermedad de una forma más rápida. Poder hacer unos análisis en un día en vez de en una semana permite tomar unas acciones de prevención mucho más rápido. Sí que es cierto que todo ha sido quizá una página en blanco, ¿no?, que aún quedan muchas preguntas, muchos interrogantes, que cada día vamos aprendiendo un poquito más sobre esta enfermedad. Hace poco conversábamos, ahora hace pocos minutos, con el doctor Millán, y él decía que probablemente habrá un rebrote en otoño, que esa es una posibilidad bastante alta, pero seguro que no será de la misma intensidad, y me gustaría saber si usted coincide en sus argumentos. Estamos preocupados, desde luego, que puede haber un rebrote, porque seguimos encontrando algunos casos positivos en residencias y podemos ver que puede haber contagios, sobre todo según se relajen las normas un poco que ha habido durante el confinamiento. Entonces, yo creo que tenemos que estar preparados y mantener unas normas hasta que haya una vacuna, pues para garantizar precisamente que no volviese esto otra vez en octubre o después. No sabemos exactamente cuándo, pero sí que tenemos miedo de que pueda ocurrir. Pues todos los expertos coinciden en lo mismo, así que yo tampoco me cansaré de repetirlo. No podemos bajar la guardia. Doctor Bautista, un placer saludarle. Igualmente. Gràcies, doctor. Són ja les 7:30 i xerram ara, atenció, de reciclatge i de medi ambient, perquè no totes les franges d'edat consumeixen els mateixos productes i, per tant, no totes les edats
generen els mateixos residus. A més, en els darrers anys, i també ajudats pel confinament i la compra online, hem de dir que s'han generat uns, entre cometes, nous residus. Ara bé, sabem què hem de fer amb aquests nous residus, on els hem de depositar exactament, de forma correcta. Na Marina i en Lluís mos ho expliquen. Vos escoltam, companys. Sí, Marta, perquè no consumeix el mateix una persona de 80 anys que un jove de 20 i tampoc no genera els mateixos residus i, per tant, allò que generam no anirà en el mateix contenidor. Lluís, benvingut. Què tal? Poden dir primer de tot això, que una persona de 20 anys i una persona de 80 no consumeixen el mateix i, per tant, fan uns residus diferents? Normalment no. Normalment no. Evidentment, pot haver de tot tipus, però no consumeixen el mateix. Tònica general. Xerrarem en general. Aquí hem duit exemples de coses que potser pues, canvien segons la franja d'edat, des d'unes ueres fetes amb xarxes de la mà, a una camiseta feta en residus, en aquest cas, en botelles, per exemple, begudes energètiques i ara hi ha altres coses que anirem veient. No tot se consumeix. I de bé, nosaltres avui farem, podríem dir que són els residus que fa aquesta generació de joves de 20 anys, més o manco. Sí, sí, un parell d'anys més joves, un parell d'anys més majors, no? Entre 20 i 30 anys, direm. Exacte, ho deixarem així. En aquest cas veurem una sèrie de residus, com per exemple, n'hi ha alguns que sí que es veu que consumeixen no només aquestes franges, sinó una mica més gran, que serien les begudes energètiques, que s'assimilen a qualsevol tipus de beguda, en aquest cas, que pot ser una cervesa, aigua, i tot el que vengui en llauna. Evidentment, ho recordem, a bona mira. Tothom en sabem. Aquest és un clàssic. En el contenidor groc, no? Després anem a una altra cosa, que és molta d'aquesta gent acaba, en aquest cas, consumint en aquest cas, productes de menjar restaurants. Exactament, de restaurants en qualsevol plataforma online, no? En aquest cas poden xerrar d'hamburgueses, per exemple, hem duit aquí un exemple, en aquest cas hamburgueses, i tal, depenent si mos vem un envàs de plàstic i anirem al contenidor groc, però si ve en un si en aquest cas no va en un envàs de plàstic, sinó en un paper, tots els papers en aquest cas anirien, si estan bruts, com se suposa, anirien a rebuig, no anirien en aquest cas en el paper. Ben igual mos passaria amb un clàssic d'aquesta secció que són les catxes de pizza. Exactament. A on van les catxes de pizza? Catxes de pizza, enduim aquesta, que en aquest cas és congelada, però qualsevol pizza en aquest cas que vengui comprada, que estigui tacada sempre d'oli o de restes de menjar, aniria directament en el contenidor rebuig, sempre, no en el de paper. Què més mos has duit? Aquí mos hem duit amb el tema de d'altres tipus de capses. Ara, durant aquest confinament, totes les plataformes online, pues, qui més qui manco n'han fet un ús, i totes aquestes capses que mos arriben van al contenidor blau. Però a part d'això, si mos fixam, a vegades, les capses que mos arriben a través de missatgeria online, a vegades mos arriben sobres, ja directament. És molt, un sobre. Un sobre de plàstic, en aquest cas aniria al contenidor groc. Val. En aquest cas, és un cas anàleg amb el tema de les bosses, en aquest cas, de patatilla o de patates, que en aquest cas anirien en el contenidor groc també, qualsevol bossa. I, per exemple, en aquest cas, quan comencem a combinar aquest material, que això, qualcú pot pensar, això és cartó, però la topadora és plàstic, què hem de fer amb això? La separaró és plàstic en el contenidor groc, és cartó en el contenidor blau. És una característica d'aquest tipus de generació, no?, que comentàvem. A mesura que, si anem veient, veiem que residus cada vegada són més difícils de reciclar. Evidentment, no és el mateix un residu que és fàcil de reciclar, una botella de vi, una botella d'aigua, de vidre, que és vidre 100%, sinó d'altres que comencen a combinar diferents tipus de materials com acabant. Mos has dit, per exemple, una camiseta, però que està feta amb un material, podríem dir, ja reciclat. Sí. Què passa amb aquesta roba? Moltes cadenes estan començant a fer productes amb plàstic, per exemple, amb botelles que se troben a la mà, com varen veure en aquest cas amb unes abarques menorquines, o qualsevol altre producte que ve de reciclatge. Evidentment, això, i malament ho diguem aquí, això va en el contenidor de roba, no va en el contenidor d'envasos, que a vegades un acabarà pensant, dic, pues, si això ve de botellos, ho tiraré dins el contenidor groc. O sigui, en aquest cas, va directament al contenidor de roba. No? Mos quedem pràcticament sense temps, Lluís. Després tenim el cas dels tassons per endur, del cafè per endur. Que anirien al contenidor marró o contenidor groc, en el cas de que sigui compostable o no. Les ueres. Mos passaria. Què els passen a aquestes ueres? En aquestes ueres estan fetes de botelles i seria un cas anàleg, que evidentment no aniria al contenidor groc. És els materials, la matèria prima sí, però en aquest cas anirien a rebuig. I en el cas dels telèfons i tots els residus d'aparells elèctrics i electrònics anirien o bé en el punt verd o bé a la tenda ja l'han comprat sense cap tipus de cost. A mesura que som que aquesta gent més jove, aquell residu que fa és més difícil de reciclar que el residu que feien, per exemple, els nostres predins, o és una qüestió de saber on va cada cosa?
És qüestió de saber com va cada cosa, però és veritat que cada vegada més és més difícil. Evidentment, tant es compraven es cuixot llesques i ara ve amb aquell film i amb aquell sobreembalatge. No? Evident, cada vegada és més difícil, però amb un pot d'ajuda podem fer les coses correctament. Lluís, moltíssimes gràcies un dia gràcies més per haver vengut. I nosaltres continuem parlant de medi ambient perquè l'Ajuntament de Deià ha tornat a posar en marxa les accions col·lectives perquè els ciutadans prenguin consciència de la quantitat de residus que s'acumulen a les nostres platges. Melanie Osuna, conta'ns. Així és, bon dia. Durant una hora i mitja, una trentena de persones varen fer net aquesta cala, distribuïdes en quatre grups, reduïts per mort de la situació actual, i ho fèrem amb aquestes bosses ben especials, dissenyades per un de les persones del municipi i respectuoses amb el medi ambient. Ens acompanya Lluís Apestegui, parla del municipi. Lluís, comenta-nos d'on sorgeix aquesta iniciativa. Aquesta iniciativa sorgeix de les ganes de participar per part del poble i de l'Ajuntament també d'obrir les portes a la participació, no? De la cogovernança, que la gent s'impliqui en que el seu poble estigui el millor possible. I bé, vàrem pensar en l'època aquesta de que anàvem superant diferents fases del Covid, quina era l'activitat que més se deia, en què més podien guardar les mesures de seguretat. I bé, vam trobar que aquesta de llevar plàstics s'hi podia dir. Hem de dir que vos vareu organitzar en quatre grups. Explica'm-vos aquesta organització que vareu decidir. Sí, vam fer quatre grups. Un se va encarregar de fer tot el que se cal, la pròpiament dita de DEA, no? Tota aquesta zona d'alga i de predes. Un altre grup va fer dins la mà, amb màscares, van bussejar i van treure tots els plàstics que varen veure de dins la mà. Un altre se va encarregar de fer net el torrent. I per acabar, un altre va fer l'inici del camí dels pintors, que és el que mos passa ara just per aquí damunt, per damunt la cala de DEA. Quins són els residus que més vareu trobar dissabte aquí? Depèn una mica de la zona, d'aquestes quatre zones, però bàsicament van trobar molt de plàstic, el que més van trobar van ser plàstics, i també algunes llaunes, restes de roba, metals, però bàsicament el que van trobar més van ser plàstics. En aquesta zona de la cala, sobretot, tipus microplàstics. No hi ha millor manera d'implicar la gent del problema que tenim que implicant-la aquí en el projecte de recull. Sí, també nosaltres tenim la sort que la gent de DEA està encantada i és molt participativa i, per tant, és veritat que és un gaudi, no?, fer aquest tipus d'activitats, perquè te'n dones compte de fins a quin punt la gent té ganes d'implicar-se en que el seu poble sigui millor i, en aquest cas, sigui una miqueta més sostenible. Han de canviar de tema perquè allà teniu enllestit el programa de festes per Sant Joan, patró d'aquí del municipi. Explica'm-nos en què consistirà amb aquesta situació excepcional que tenim enguany. Si nosaltres les festes ens enganxen just entre a cavall, entre la fase 3 i, si tot va bé, entre aquesta fase 4 o el que li diuen nova normalitat, no? I ens hem hagut d'adaptar, evidentment, en això. Nosaltres vàrem agafar el programa que ja teníem planejat, perquè ja havíem fet la comissió de festes i ja teníem tot el programa elaborat, i hem hagut d'eliminar tots aquells actes que creiem que no se poden fer guardant totes les mesures de seguretat necessàries, com per exemple la verbena. La verbena enguany no se podrà fer, i la resta intentant-les adaptar en el màxim per garantir aquestes mesures de seguretat. Hem intentat salvar el màxim d'actes, però sí que haurem d'explicar molt bé a la gent com hi poden participar i com en poden gaudir, no?, d'aquestes festes que són tan nostres i que serveixen per retrobar-nos i per celebrar-nos com a comunitat, però preservant la salut, que al final és el més important. Moltíssimes gràcies. Unes festes que començaran dia 18 d'aquest mes i que s'han hagut d'adaptar a la situació actual. Moltes gràcies, Melanie. Continuem amb un dels temes d'actualitat de les darreres hores. Si recordeu, mentre tots els ciutadans del país ens posàvem en quarantena i quedàvem confinats a la casa, la casa reial feia un dels comunicats més durs de la seva història. El rei Felip VI es desvinculava de son pare, el rei emèrit, i renunciava a la seva herència i quedava així al marge de les fundacions de Suïssa i Panamà.
Ara, el fiscal suís estreny el cercle en aquestes fundacions i també els comptes de Joan Carles I. Anem a connectar en directe amb Caroline Zumbà, que és periodista del Tribune de Genève i és coautora de la notícia que desvetllava el mes de març l'origen dels 100 milions de dòlars del rei emèrit. Qui millor que ella per xerrar d'aquestes qüestions? Caroline, bienvenida als 5 dies. La primera pregunta que nos gustaría hacerte es si te sorprende que la Fiscalía del Supremo investigue ahora al rei o debería haberlo hecho antes. Buenos días. No me sorprende, porque como han estado saliendo muchas informaciones nuevas, es bastante lógico que decidan investigar ahora. Ahora, si es tarde, depende, no sé cómo funciona el ritmo de la justicia española. Puede parecer un poco tarde, pero a mí me parece mejor tarde que nunca, digamos. ¿Os costó escribir esta editorial en la que exigís que se investiguen las cuentas del rey emérito? ¿Qué os condujo a escribirlo? No me costó mucho, la verdad. Es que habíamos llegado a un punto que ya habían demasiadas cosas. Yo ahora hablo como si soy mitad española y esto era también un poco de la parte española, que era decir, vale, empezó con la Lucum, los 100 millones... es una cosa, pero después como iban saliendo más cosas, los 2 millones de Bahrain, la Fundación Zagazka, y es que llega un momento que ya no podíamos seguir así, había que hacer algo. Cuando se veía el silencio y que no pasaba nada en España, era muy fuerte de ver esto, así que no sé, se me salió así un poco naturalmente, digamos. La percepción puede ser muy diferente dependiendo del país en el que uno se encuentre. Caroline, tengo aquí en mesa al abogado Fernando Talens, que también quiere aprovechar para hacerte una pregunta. Adelante, Fernando. Hola, buenas tardes y enhorabuena por la información. Desde España tenemos constancia de que se tramita... Bueno, en Europa quienes impulsan los procedimientos no son los jueces, sino los fiscales, y en Suiza ocurre lo mismo. También existe un procedimiento que se tramita en Inglaterra, en Reino Unido... Y desde España tenemos conocimiento de la existencia de una comisión rogatoria dirigida a Suiza que no ha sido todavía resuelta, no ha sido todavía informada. Me gustaría saber si tenéis conocimiento de en qué consiste esa solicitud de información dirigida a Suiza y cuál puede ser el resultado, porque entiendo que no es directamente vinculada a las cuentas del rey emérito, sino de algunos de sus testaferros, ¿o presuntos testaferros? Bueno, exactamente lo que tiene la comisión rogatoria, no lo hemos visto. Pero suponemos que lo que quieren ahora tener es lo que Bertosa se supone que tiene, o sea, las informaciones sobre las fundaciones Lucum, Zagazka y estas donaciones. Y también da igual saber a dónde está la investigación sobre la hipotética comisión de la Verónica. Esto supongo que quieren, la justicia española supongo que quiere saber lo que tiene el fiscal de Ginebra de momento. Uh-huh. Y una vez todo esto pueda concluir, todo pueda resolverse, ¿qué es lo que va a quedar más tocado? ¿La corona española, la figura del rey emérito? ¿Cuál es vuestra percepción? Bueno, la figura del rey emérito seguro. Esto parece que va a estar, ya está muy tocada y depende cómo acabe la cosa, lo será más, porque sabemos unas cosas, pero... Por lo que se ve, hay más cosas que no se saben. Y la corona, no sé, creo que va a depender de cómo van a reaccionar ahora, de lo que van a hacer o no hacer. Si siguen, han hecho el primer comunicado para decir que renunciaba a la herencia, ha calmado un poco las cosas al principio, pero después, como han salido más cosas, yo creo que tendrán que ir más lejos. Si se quedan así y no dicen nada, puede ser que la imagen de la corona también esté un poco dañada. Quedaremos expectantes al respecto. Caroline, muchísimas gracias por atendernos. Vale, gracias. Després seguirem endinsant-nos en aquesta qüestió en concret. Ara anem a publicitat, però abans, atenció, perquè us volem mostrar aquestes imatges. Mirau, espectacular que la bruixada que ha caigut avui al voltant de les 3 de Sora Baixa Sant Llorenç d'Escardassà. Vos donam més detalls en tornada als anuncis, així que us demanem que no marxeu.
Hola, bon cap vespre, com cada dia de 5 dies, cançoneta desesclada amb els meus companys, Antoni, Ignasi i la d'avui. Diu, així espero que us agradi, vinga. Et vull veure feliç. Moltes gràcies, Bep, perquè sempre mos dones una dosis d'alegria en aquests hora baixes. Anem a reprendre, si vos sembla, el tema que tractàvem abans de publicitat. Vos contàvem que un fiscal suís estrany cada vegada més els comptes del rei emèrit, Joan Carles I. De fet, xerràvem amb una periodista al respecte i explicava com es rob un cas que a Espanya, podíem dir, duia, jo no sé si la paraula és arxivat, durant 2 anys, o si és similar a arxivat, durant 2 anys, Fernando. Realment no ha estat iniciat. El rei Joan Carles, el rei emèrit, era inviolable, com és ara el seu fill, fins a l'any 2014. Tot allò que pugui haver succeït a partir del 14 no és que sigui inviolable, només pot ser jutjat per la sala segona del Tribunal Suprem, i sembla ser que investigacions que s'estan duent a terme el poden arribar a afectar. Sí. És possible, és probable. Tot això sorgeix quan en el temps de confinament el rei Felip VI anuncia la renúncia a l'herència, no? I, clar, ara... Sí, que això és curiós, ningú pot renunciar a allò que no és seu. Encara no pot renunciar a algo que no té, no pot renunciar a una herència. Ningú, jo no puc renunciar a una herència. Te refereixes legalment? Legalment no ets hereu fins que ton pare o ta mare... Però igual que un pare pot renunciar d'un fill a l'hora de donar una herència, un fill no pot renunciar d'una herència. Podrà renunciar una vegada sigui cridat, perquè abans son pare el podria desheredar. Per tant, renunciar a algú que no tens, jurídicament no se sosté. Una vegada tenim aquests ingredients i una vegada un poc el cercle que comentàvem s'estrany cada vegada més, què podrà passar en un futur? Quines són les possibilitats, no sé, per plantejar... 3 possibles contextos d'aquesta qüestió. Bé, aquí hi ha molta cosa. Aquí primer hem de saber què és el que s'està investigant a Suïssa. Perquè el que no es pot fer és que un mateix fet, amb una mateixa transcendència jurídica, pugui ser jutjat de doble manera. És a dir, que allò que es pugui estar substanciant a Suïssa no pot ser novament jutjat o doblement jutjat a Espanya. Jo no en tinc coneixement, jo per prensa el que sé és que pareix ser que va rebre una comissió i a mi això no em sembla ni bé ni malament. Però per què la periodista ha dit que només ha sortit la punta de l'iceberg, que en realitat sortirà molt més, no? Ho ha donat quasi per segur, no sé si has tingut la mateixa sensació que jo. Sí, hem fet un gest d'estranyesa i a mi m'apareix bé que surti... tot. És a dir, no... Crec que és un error protegir a una persona, perquè no es protegir la institució. És a dir, parlàvem abans de si això posa en perill el futur de la corona. I jo pensava, fa 40 anys que la classe política ens està donant exemples de corrupció dia rere dia, partits un, partits els altres, i ningú, o gairebé ningú, s'està plantejant que hem d'acabar amb el parlamentarisme. Sí que és cert que la corona està arrelada a una persona i a una família i l'exemple que pot donar sí que pot socavar. Tenim alternativa, que seria la república, i això sí que el pot afectar. Però tot allò que pugui haver fet una persona, crec que els defensors de la corona el que haurien de fer és mostrar-ho. I tot el que hagi fet malament, és a dir, transparència. Clar, per què no? Estirem expectants. Per protegir la institució. I pendents, perquè probablement la notícia, com bé dèiem... No haurem de parlar més. Durà molta por. Si recorden els espectadors, abans de publicitat, xerraven de la meteorologia i recordaven que aquest cap vespre a Sant Llorenç d'Escardassà s'ha produït una intensa calabruixada. Durant més de 40 minuts s'han acumulat 50 litres per metre quadrat.
Gran part del poble, aquí veus les imatges espectaculars, s'han tenyit de blanc, una imatge, com dèiem, que molts de veïnats han volgut compartir, com és lògic, a les xarxes socials. Això sí, l'emergència es demana molta precaució, ja que aquestes calabruixades es podrien tornar a repetir i l'activitat de gravetat 1 del pla meteoral és establerta, hores d'ara. Anem a continuar a l'altra banda del fil telefònic, amb Mateu Puiggròs, que és batle del municipi. Batle, com està? Benvingut, primer de tot. Quina és la situació ara mateix? Jo no sé si ja ha deixat de descarregar. Sí, bona tarda. No, com dèieu, ha durat uns 45 minuts màxim i és veritat que hi ha una zona del municipi que ha estat afectada per escombraries i altra només per aigua i vent. Però, efectivament, si aquesta tempesta, perquè de fet això és una tempesta que ja ha durat més temps, en 40 minuts, 50 litres per metre quadrat, ens trobàvem una dimensió per escura a la sortida del 2008. La sort ha estat aquesta que ha durat poc temps, però fins i tot els torrents que baixen de la zona més elevada del municipi, que ha estat indicat bé, i que ha passat tots ja corria l'aigua un pam, segons quines zones, un pam i mig. Això no és més de juny, tampoc no és habitual. Clar. I a més, si he recorregut, també ha estat el mateix de l'altra vegada. Sí, afortunadament, ha durat poc, com vostè bé deia, batle per les imatges, és espectacular, això sí que és veritat. Jo no sé si es poden valorar danys materials, perquè sembla que l'impacte podria haver generat alguns danys materials, esperem que no personals. No, personalment, ens costa que hi hagi hagut cap problema mínimament seriós, però sí que hi ha hagut un moment de preocupació. Vull dir que hi ha hagut una estona, sobretot un quart d'hora més o manco, que tots aquells que circulaven per Sierra Fera, que gent que venia per aquí a l'avió, si allò cap a Senyalet i de Senyalet cap a Fora Lliure, sí que hi ha hagut un moment de preocupació forta. D'any materials, efectivament, molta gent que té en aquest moment sembrar les tomatilleres, lo típic dels pobles que cadascú té una mica, i altra gent que s'hi dediqui professionalment, la zona aquesta que ho ha fet la buixada, és evident que les tomatilleres, prevés, etcètera, tot això ha quedat destrossat, això sí que és veritat. També els oliveres també han patit fort, això sí que és veritat. I a hores d'ara hi ha zones que encara romanen anegades, perquè estem xerrant de 50 litres per metre quadrat, no, eh? Sí. No, perquè la terra està en condició de xupar també, d'absorbir, i pot haver-hi qualsevol zona aquí que hi ha aigua a Sant Maig el mateix, o zones així un poc més planes que ha quedat per avall, en principi no. El que sí és preocupant és això, és que aquesta tormenta de Mugli ha seguit més o menys circuit, segons m'explicava un dia després en Miquel Grimau, que és que va fer estudi en profunditat de tot el que va passar, que ha seguit més o menys el mateix recorregut i sols aquestes borrasses se creen en molt poc temps i pot ser aquesta dificultat tècnica de poder promoure això amb un mínim d'instal·lació. Afortunadament, com vostè bé deia, batle, i afortunadament també que ha durat un temps limitat. Un plaer saludar-lo, tornar a saludar-lo de bell nou. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bones tardes. I no deixem de banda els successos en aquest cas, perquè aquesta hora baixa també s'ha incendiat una llanxa motora a Cala Ferrera. Salvament Marítim s'ha desplaçat fins als llocs dels fets i ha aconseguit evacuar l'únic tripulant de l'embarcació que es troba, això sí, en bon estat. L'incendi era tan virulent que no han pogut extingir-lo i finalment l'embarcació s'ha enfonsat. Set i 57 minuts, encara tenen temps de contar-vos que aquesta nit torna una nova entrega de Memòria Negra. Aquesta setmana coneixerem el cas de Pierre Conrad Dada, que era el senyor de la guerra, també conegut amb aquest nom. El capítol realitzarà una radiografia de l'anomenada Operació Cardón, una intensa investigació a nivell internacional que va portar a la detenció a l'illa d'Eivissa de Pierre Conrad Dada, al cap d'un important grup organitzat vinculat amb el tràfic il·legal d'armes i també vinculat amb el blanqueig de capitals. Un negoci que, atenció, va arribar a reportar 30 milions d'euros al mes. Avui vespre vos ho contam amb més detall a les 10 i quart a un nou capítol de Memòria Negra. Ja vos ho contàvem a l'inici d'aquest programa. Avui, lamentablement, hem de dir adéu al cantant de Jarabe de Palo, Pau Donés. Ha perdut la vida després de 5 llargs anys lluitant contra el càncer. La veu del mític cantant quedarà sempre gravada en l'imaginari col·lectiu
gràcies a temes tan coneguts, tan populars com Depende o La Flaca. Un càncer de colon el va obligar a deixar la música de manera indefinida el passat any 2018. Tot i això, en plena pandèmia, va sorprendre a tots els seus fans amb un tema enregistrat des del seu balcó. Des del primer moment, això sí, va donar veu a una malaltia que per a moltes persones encara és un tabú i que ve bé xerrar-ne amb veu alta i clara. Un dia m'anava a posar la quimio i em trobo pel carrer una senyora que em para, una senyora d'uns 80 anys. I em fa un petonet, m'agafa del meu flete, no? Ai, maco, que content estic de veure't. I em diu, fa 7 anys que tinc càncer i no ho havia dit ni als meus fills ni a les meves amigues perquè no els volia preocupar. Veient-te tu, l'altre dia es vaig reunir a casa, vam fer un dinar i els hi vaig dir. I no saps, des de llavors, la pena que m'he tret de sobre, no? Ostres. I a mi em va semblar que podia aprofitar la meva faceta més pública per explicar de què anava l'assumpte i per mostrar que amb càncer també es poden fer moltes coses i que el càncer no és un sinònim de mort. Ho pot ser, sí, però no és un sinònim, és més, cada vegada ho és menys. Un exemple de positivisme era un fragment de l'entrevista que li va fer la nostra companya Neus Alvis en el programa En companyia, que per cert es torna a emetre dissabte a les 12:30. Podreu veure l'entrevista de forma sencera. Sí que és veritat que el músic va estar aquí a Palma per a la gravació de Colgao, un dels temes de Lado a Lado, primer disc en solitari de l'harmonicista mallorquí, amic personal també i habitual col·laborador en els seus concerts que feia aquí a l'illa. Víctor Uris, com estàs? Benvingut. Hola, bones tardes. Primer, molt trist. És el que t'anava a dir. Primer te volia demanar com te trobaves, perquè sabem que precisament ha estat una setmana difícil per tu. Sí, avui és un dia molt fotut, però també fa 2 mesos i pico se'n van Antoni Reiners, que és baixista harmònica, i són persones, a part de ser músics, són persones molt importants per la meva vida. I, bueno, i en Pau era un tio sensible, molta llum, molt valent, en fi, no sé què dir. M'imagino que els amics directes vos quedeu inseparables, sobretot per l'exemple que va donar tot el temps de positivisme, per l'exemple de donar tot per als seus amics, perquè per la gravació de Colgao, Pau, en plena gira de concerts, es va prendre un respir per ser-hi amb tu, per estar amb tu, amb el seu amic. M'imagino que això són gests que no s'obliden, no, Víctor? No, era un tio molt humà. Era un tio molt humà i molt normal i molt planer, no era gens estirat, sinó tot el contrari. Em recordo que una vegada ens van tirar a costa avall des de la plaça Santa Magdalena per tot el carrer de Sant Jaume, ell damunt la meva cadira darrere, que hi havia dos pals, i ens van tirar com a locos i van derrapar, quasi pegant per el Jaume III. Era un tio que no, i és una llàstima que se n'hagi anat, és una cosa antinatura que se'n vagi la gent tan jove. Però sobretot la seva valentia quan va tenir aquesta malaltia que va tenir, supos que des del coronament que agafa qualsevol, ser capaç d'aixecar-se i aprofitar la seva popularitat per intentar ajudar a tanta gent, a dir, tenc això, però ho estiraré i ho trauré endavant. I així ha estat lluitant 5 anys com un campió. Les nostres condolències, Víctor, sabem la relació que teníeu tots dos i per això t'agraïm tal vegada més que mai que hagis volgut compartir-la amb nosaltres i amb els nostres espectadors. Moltíssimes gràcies, Víctor, per aquest record del músic, que de ben segur t'estaria molt agraït. Gràcies, Víctor. Moltes gràcies a vosaltres. No tenim temps per més, per dir adéu a en Fernando Talents, que ens ha acompanyat a la darrera part del programa. Moltíssimes gràcies, Fernando. I vos recordem que aquí serem demà, un dia més, al voltant de les 4:30, vos deixam avui amb aquestes imatges en directe des del Port de Mó, que acabeu de passar molt bona hora baixa. Vos espero demà. Tengo a toda, porto amistad y tu compañía. Eres lo que dirte que vengas, cariño, que compartas la vida conmigo, donde sea que me quieras querer. Ya pasó el presente.